paisatge de muntanya és un paisatge complex, difícil. És un paisatge que té unes característiques singulars a la nostra terra, al País Valencià o a la península Ibèrica, perquè és un paisatge lluny dels nuclis de comunicació, són les serres que hi ha així complexes, tant les del sistema bètic com les del sistema ibèric, i per tant dona lloc a espais molt durs de vida que en èpoques en què la gent vivia de la terra i aprofitava qualsevol racó, eren densament poblades. En temporades, en èpoques, en segles en els que la vida ha canviat de manera, en què l'agricultura dels plans ha desenvolupat i pot substituir perfectament la de muntanya, en què no és menester produir tot el que mengem, aleshores la muntanya s'ha diversificat. Hi ha una part de les muntanyes en les que han quedat endarrerides, tancades, tenen que mirar turisme. Hi ha altres, al contrari, han pogut desenvolupar per raons històriques, s'expliquen històricament, i tenen una vida intensa i una industrialització i un sector serveis i universitat i moltes coses.